El passat dissabte 20 de maig, Premià de Dalt va ser el centre neuràlgic del Festival de Música del Maresme, que enguany arribava a la 40a edició. A més, es va aprofitar l'ocasió per presentar la Guia Festivals de Música del Maresme. En aquesta guia hi ha els esdeveniments musicals que es faran durant el 2017 a diferents pobles de la comarca. Al Maresme tenim una gran quantitat d'activitats, ja siguin culturals, esportives, gastronòmiques, una gran quantitat d'actius i atractius que a vegades a l'hora de promocionar-los es fa difícil promocionar-los de forma individual. Què hem fet? Doncs estem promocionant-los de forma col·lectiva, perquè ens dona un potencial que en altres indrets doncs, no tenen. El lloc escollit per celebrar el festival va ser la Casa de Can Casadellà, un indret idoni per fer aquesta festivitat. Abans de començar l'espectacle, diferents personalitats van presentar l'esdeveniment. La regidora de Cultura, Emma Escolano, el president del Consorci de Turisme del Maresme, Joaquim Arnó, i l'alcalde, Josep Triadó, van precedir la música. Després dels parlaments, es va dedicar una estona a fer un pica-pica. La música sempre s'escolta millor amb la panxa plena. I després, a gaudir del festival, Joan Pàmies, director de l'Orquestra de la Cambra Catalana, va donar pas al concert. Posteriorment van actuar el grup Coses, un grup de veterans, que enguany també compleixen 40 anys a dalt dels escenaris fent música reivindicativa. Un festival amb molta qualitat. És un festival amb una trajectòria molt llarga, però d'una qualitat musical extraordinària. Jo em sento molt afortunada perquè tenir el privilegi de poder-lo presentar, precisament la 40a edició, no tinc paraules, només puc dir això, que em sento molt privilegiada i estic molt contenta. El festival va començar, vam començar tres. El Joan Pàmies, que llavors estiuejava a Premià de Dalt i era un jove músic que començava, el Jesús Fuixet, que era una persona que es posava tot arreu, jo, que era molt més jove que el Jesús, evidentment, i que una mica també em posava tot arreu, que ens agradava la música i vam començar. Encara hi havia, en aquella època, l'alcalde franquista. Que hi ha coses que estan molt bé i la gent que les segueix, pues, veuràs que sempre, jo dic que sempre hi ha un públic per cada cosa i és difícil que es barregin. Avui, per exemple, hi ha gent de tot arreu, però a vegades hi ha un títol, ahir mateix, que era la poesia, hi havia un tipus de gent que només el veus a segons quina classe d'actes, i és difícil. Jo dic que són mons paral·lels que no es toquen mai. Per últim, la providència de vos ens vulgui lliurar i amb santa condescendència el coll us va fer torçar.